Comentaris són avui un tragí de gent que visita les tombes dels seus éssers més estimats. El fet de caure la festivitat de Tots Sants en dimarts, el darrer dia del Pont Llarg, ha permès espaiar les visites i s'han evitat les aglomeracions d'altres anys. És un 1 de novembre, amb temperatures més altes del que és habitual, amb mànega curta i amb gent a la platja. Bon dia. El Parlament ha aprovat en la seva darrera sessió plenària una iniciativa dirigida a limitar la venda d'habitatges estrangers no residents. Experts en dret internacional consideren que una llei en aquest sentit només podria tirar endavant emparada en l'interès general de la funció social de la propietat. També hauria d'estar molt ben argumentada perquè la Unió Europea garanteix la lliure circulació de capital i de residència. La dimensió que ha agafat l'oci nocturn a Joncat a Palma la fa incompatible amb el descans dels residents. 2 anys després de l'aprovació d'un pla especial per a la protecció de la barriada, no hi ha hagut avanços significatius i els veïnats continuen denunciant els excessos. Aquesta matinada d'entrenar en funcionament el carril VAO entre l'aeroport de Palma i l'entrada a la ciutat. Només hi podran circular el transport públic i els cotxes ocupats per més de 2 persones. Les càmeres vigilaran que se faci un ús correcte i les sancions per als infractors seran de 200 euros. Recordar la balança. Popularidad, seguridad. ¿Queréis ser muy popular en internet? Bajaréis en vuestra seguridad. Aquesta és una de les recomanacions que fa la Policia Nacional en els escolars amb l'objectiu de fer un ús responsable de les xarxes socials. Els docents consideren molt necessàries aquestes iniciatives per evitar els casos d'assetjament i navegar per internet amb seguretat. Els vins de Formentera són molt ben volguts al centre d'Europa, especialment Alemanya, Suïssa i França. Valoren la personalitat d'un producte limitat amb el caràcter que li atorguen els tacs salins. Els 2 cellers acollits, el segell d'indicació geogràfica protegida, qualifiquen de molt bona collita la d'enguany, en qualitat i també en quantitat. I l'il·lustrador mallorquí Cesc Grimalt acaba de publicar el seu segon còmic al mercat espanyol. L'autor del Caballero de l'Ocaso ens ha explicat al seu estudi de Santa Maria que l'edició en castellà arriba després de l'èxit obtingut a França. Es tracta d'una obra de ciència-ficció inspirada en l'estètica de la novel·la i la pel·lícula Dune.